Si creus que la classe d'informàtica és avorrida, és que encara no coneixes la companyia del Balta. La companyia del Balta? I això què és? Ai, nena, no t'enteres de res. Estàs com un ciclotaure o què? Un què? Un ciclotaure. Això ho veus? Caram, però si els arbres són blaus. Ja veus. Això no és res. Fliparies quan travessen la cascada de foc. Ala, que guai! Però és un llibre o un joc? Les dues coses, Merdunkel. Mer què? És un llibre amb 2 jocs online. Llegeixes i jugues. I segur que tampoc saps què és un làquer, ni què són els 3 cavallers del Brontaler, ni tampoc qui és el Balta. Doncs no. Doncs no t'ho perdis. Entra i viu una trepidant aventura salvant el regne de Caucas, amb l'ajuda del Dani, el Vic i la Lisa, a la companyia del Balta. Un llibre amb 2 jocs online que trenca totes les regles. Que comença l'aventura!